Entre l'any 2015 i 2018 es van confirmar a Catalunya un total de 700 casos d'arbovirosis, infeccions transmeses per determinats mosquits, com el dengue, el virus del Zika o la xikungunya. Joan Guix, secretari de Salut Pública, ha advertit que aquestes malalties poden anar a més en els propers anys a causa del canvi climàtic i la globalització. Són el que en diem tot el tema de les infeccions emergents i reemergents. És un tema important que pot anar a més perquè els factors condicionants, aquest canvi climàtic i aquesta globalització, tenen molt a veure i permaneixen. No? De condicions climàtiques, que tenim molts viatgers degut a la globalització, persones, mai com ara la gent ha viatjat tant i a llocs tan desconeguts, no? I després també que són malalties que, bueno, a poc a poc la població anirà estant immunitzada, però que realment no existeixen, són emergents, amb la qual la població és naïf en aquest sentit, no ha estat immunitzada. I després també ens hem de basar en el que ha passat al nostre entorn, no? O sigui, a França, a Itàlia, etc., on hi ha hagut casos i brots autòctons, no? I llavors, en aquest sentit, vam detectar el primer el novembre passat i, bueno, seria esperable, no? que poguéssim tenir més. Hem d'estar preparats. Per aquesta raó s'ha presentat aquest dimarts en una jornada de professionals i experts el projecte de recerca PICAT, Plataforma Integral per al Control d'Arbovirosis a Catalunya, que aglutinarà tots els actors implicats en el control d'aquestes malalties. La plataforma PICAT el que fa és que integra totes aquestes dades, integra els diferents actors, i llavors generarà uns diferents resultats, que seran uns mapes, seran uns mapes de malalties, seran mapes de risc, seran unes eines que en funció del nivell de confidencialitat de la informació tindran un accés públic o privat. Però no són més que dades analitzades per diferents actors i per diferents plataformes tecnològiques, Mosquit Alert i Arbocat. Val? Però tindrem aquestes dades. Imagineu-vos, jo sóc un metge d'atenció primària, que jo sé que en el meu municipi hi ha hagut una persona que amb una unitat de medicina tropical l'acaben de diagnosticar d'un dengue. Clar, aquesta informació entra dins de la plataforma i s'analitza. Llavors, jo com a metge de família podré tenir al meu abast tota una informació, tota una quantificació de riscos, per dir, escolta, si per les diferents informacions que tenim, tant pluimetria, mosquits i presència de casos importats, escolta, jo tinc un risc de que puguin aparèixer nous casos o que a partir d'aquest cas puguin aparèixer més casos, un risc X quantificat. Doncs jo, com tu deies, quines són les mesures que puc fer amb aquesta informació? Doncs jo, a nivell de metge de família, el que puc fer és, ostres, si em ve d'aquí poc una persona que tingui febre, a més de pensar infecció d'orina, pneumonia, no sé quantos, integro dins el meu diagnòstic diferencial una arbovirus autòctona. La plataforma també utilitzarà models de predicció del risc d'aparició d'un brot epidèmic autòcton i s'obrirà a la col·laboració de la ciutadania.